Marxem, família! Demà ens escoltem des d'Istanbul. Bravo! Ens trobem a la TU, on està a punt de sortir ja l'expedició fricandera cap a Turquia amb els amics de Turkish Airlines. I aquí, els escollits, que s'ho estan passant bé, una cosa... Saludi la veïna Pepita. Que se'n va a Estambul. Que no. Gratis, a més de franc. Gràcies aquí. El d'allò matiner. El matiner. Aquí està el comboi del fricandó matiner. Ja hem arribat a Turquia, al Darhil Hotel, l'hotel que ens acollirà les properes hores. I demà, a les 8 del matí, hora turca, 7 hora catalana, començarà aquest fricandó matiner, versió Turquia 2.0 amb Turkish Airlines. Fricandó matiner de RAC 105. Ara mateix són les 8 i 6 minuts a l'hora Turquia, les 7 i 5 minuts, hora catalana. Bé, tinc una bona i una mala notícia per tot l'equip del fricandó. Primer la dolenta. La dolenta és que ja hem acabat. La bona és que Turkish Airlines vol a tot el món. Per tant, sempre els podem enganyar perquè ens portin a una altra destinació. Nova York. Comença Nova York. Nova York? Sí, Nova York. Doncs mira. Sí, Nova York? Fer el programa a Manhattan. Sí, fantàstic, doncs ja està. L'únic morning show... Anem donant idees, anem donant idees. Miquel. A Vietnam! Home, a Vietnam. Jo aniria tirant ja, eh? A Vietnam? Sí, home, clar.